El municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant continua sense haver-hi cap cas confirmat de coronavirus. Tot i així, des del cap de l'Hospitalet recorden la importància de continuar complint amb les mesures de seguretat recomanades per aquests dies i davant qualsevol dubte començar sempre per una trucada telefònica. Estem gestionant totes les nostres visites via telefònica. Per això us recordem i us recomanem que no vingueu al cap en cas de que no, en cas de que no sigui necessari, que no sigui una urgència. Sempre millor truqueu abans, llavors el metge o la infermera que us atengui per telèfon us dirà si heu de vindre o no heu de vindre. Hi ha coses que sí que han de vindre, per supost, perquè no només tot és coronavirus ara. Llavors truqueu i nosaltres ho gestionarem per telèfon. Tot el tema de les receptes i les partes de baixa també ho estem gestionant via telefònica i via telemàtica. Així, per sobre de qualsevol altra indicació, el més important és el respecte al confinament. No, sortiu de casa. És el més important. Evitar al màxim les relacions socials. No val que jo vagi a veure a la meva germana o que la meva germana vagi a veure a la meva mare, perquè això no és evitar les relacions socials. Això és anar tombant d'un lloc a l'altre i poder contagiar a una persona i a una altra. Tampoc val que el veí vingui a casa nostra perquè estem avorrits. No, el veí a casa seva i nosaltres a casa nostra. Crec que encara hi ha gent que no s'ho està prenent en sèrio i així no aconseguirem el que es proposa al govern, que és aplanar la curva i no saturar el sistema sanitari. I per a les persones que per causes de força major han de sortir de casa, també hi ha indicacions. Netegem l'eixiu, les superfícies, el terra i la roba. En cas de que esteu en contacte amb algú que té símptomes, doncs s'ha de rentar a temperatura alta. Les mascaretes, que ara veiem la iniciativa, no? Que hi ha molta gent fent mascaretes casolanes, no sabem ben bé si serveixen per al personal sanitari, però bueno, per al personal, per les persones que van pel carrer, no hi ha cap problema en que se les fiquin i algo, pues sí que poden evitar el contagi. També és important no reproduir informació que no estigui contrastada, especialment per les xarxes socials, ja que es pot crear una alarma innecessària entre la població. No podem seguir els bulos ni compartir qualsevol missatge que ens arriba sense saber la procedència que té. Si hi ha algun cas confirmat o no, possiblement ni ens enterem. A dia d'avui no tenim cap cas confirmat, però sí que hem d'entendre que com han canviat els protocols, qualsevol persona que presenta qualsevol dels símptomes d'aquesta malaltia, ja sigui febre, tos, mal de gola, i és visitada per un metge, és considerada sospita de cas de coronavirus. Llavors, sobretot, no reenvieu aquests missatges, no doneu credibilitat a qualsevol. Aquest dimarts 24 de març les xifres de contagiats s'ascendeixen a més de 35.000 casos diagnosticats i 2.297 morts a Espanya i gairebé 8.000 contagiats i 339 morts a Catalunya.